Q de cursos. Què vols aprendre avui? Necessites formació? Vols reciclar-te? Q de cursos t'ofereix un cercador avançat on hi trobaràs tots els cursos de formació subvencionada de Catalunya, sigui quin sigui el teu àmbit o sector d'interès, així com un ampli ventall d'oferta formativa privada. Per altra banda, la cerca a Q de cursos és intel·ligent, és a dir, et mostrarà els resultats prioritzant sempre les teves necessitats com a alumne, els teus interessos, els itineraris formatius que necessites completar o, fins i tot, la proximitat al centre d'estudis. Per posar-te les coses més fàcils, Q de cursos t'ofereix la possibilitat d'inscriure't directament al curs escollit, des del teu dispositiu, sense haver de deixar l'aplicació, o bé, si ho prefereixes, facilitar-te'n les dades del centre. Encara no t'has registrat a Q de cursos? No ho dubtis, Q de cursos. Què vols aprendre avui?